Mallorca podria perdre 203 regidors, Menorca 34 i a Eivissa 28 amb la nova mesura anunciada per Mariano Rajoy per reduir despeses a l'administració local. La reducció en un 30% dels regidors implicaria una reforma de la llei electoral i es començaria a aplicar en les pròximes eleccions. Alguns batlles demanen que la retallada no s'apliqui per igual a tots els ajuntaments. La reforma de la llei electoral que ha anunciat Mariano Rajoy podria deixar Mallorca amb 497 regidors front als 710 que hi ha ara mateix. Això seria si s'apliqués la reducció del 30% de regidors per igual a tots els municipis. Amb aquest retall, Palma perdria 10 regidors i es quedaria amb 19. Calvià passaria a tenir-ne 17, Manacor i Inca 15 i Alcúdia, Felanitx i Santanyí 11. Pel que fa als municipis més petits, per exemple, Esporles, Seuva i Sant Joan, es quedarien amb 7 i Fornalutx amb 5. Sobre aquesta reducció hi ha divisió d'opinions entre els batlles. Sempre que suposi una millora dins la gestió econòmica i sempre que suposi un aport a poder sortir tot l'estat espanyol de la crisi econòmica, ho podem veure i ho podem xerrar. És totalment absurdes aquestes mesures i també ja no en parlem. No? Jo crec que inclús hi ha com per demanar eleccions anticipades perquè tenim un govern que fa precisament tot el contrari que va dir. El batlle de Felanitx creu que la reducció de regidors no s'hauria de fer a tots els pobles per igual i, per exemple, no s'hauria de castigar, diu, aquest ajuntament que no té problemes econòmics i ha d'atendre diversos nuclis de població. Pensar a veure si hem de fer reduccions en el Parlament, en el Consell Insular, en el Senat o en el Parlament. Crec que és molt més important que no a pobles, o concretament en el cas de Felanitx, on hi ha 6 nuclis de població, com tot dir, on la situació econòmica és bona. Pel que fa a les altres mesures anunciades per Rajoy que afecten els ajuntaments, la Federació d'Entitats Locals de les Illes assegura que a les Balears ja hi ha un pacte perquè el sou dels batlles no superi un límit màxim en funció del nombre d'habitants. El que reclama la Federació és que s'obri un debat sobre les competències municipals. Algunes, com les de salut, cultura o residències, creuen que haurien de retornar a altres institucions perquè els ajuntaments no tenen doblers per finançar-les. La retallada en el nombre de regidors deixaria Menorca en només 80 en lloc dels 114 actuals. Ciutadella i Maó passarien de 21 a 15, Alaiós, Castell, Es Mercadal i Sant Lluís de 13 a 9, Ferreries d'11 a 7 i el més petit, Es Migjorn Gran, de 9 a només 7. El batlle d'Es Mercadal creu que no és una mesura d'estalvi efectiva. Els regidors cobren molt poc i fan moltíssimes d'hores, fan hores al matí, fan hores al capvespre. Això obligarà que els diferents ajuntaments hagin de contractar més personal, perquè els regidors també traginen cadires, també fan feina de carrer, també estan a les hores punta quan hi ha que obrir qualque tipus d'activitat o alguna sala d'exposicions. Els batlles menorquins també recorden que l'eliminació dels regidors s'acompanyarà d'un traspàs de competències dels ajuntaments al Consell i això exigeix un canvi d'estructura de totes les administracions. Perquè si això és per estalviar, el que es té que fer és canviar ja l'estructura del que són totes les administracions. Aquí, preparar-se totes. Vull dir, aquí el que no pot ser és que manin 4 i facin feina 1 i mig. A Eivissa la reducció suposarà reduir el nombre de responsables municipals de 97 a 69, 28 manco. El president del Consell d'Eivissa ha dit que el nombre de càrrecs públics està sobredimensionat i que amb la resta de mesures aprovades pel govern central, el Consell Eivissenc estalviarà 939.000 euros l'any. Crec que s'ha de fer una reestructuració de l'administració pública. Has tingut que fer ja fa molt de temps. Crec que el moment de fer-ho era en l'època de José Luis Rodríguez Zapatero, que després ha hagut que donar-se en compte que hi havia una crisi econòmica que venia i no van ser capaços de reconèixer-la. Els 4 ajuntaments més grans de l'illa disposen de 21 regidors cadascun, mentre que el municipi de Sant Joan de Labritja compta en 13.